La situació del país la veig, com no pot ser d'una altra manera, i amb les eleccions recents que hi ha hagut, amb esperança. I aquesta esperança està basada en, precisament, aquest suport que ha rebut el país, Haití, i la solidaritat internacional. Una manifestació d'aquesta solidaritat ha estat la signatura del conveni d'avui, en què precisament cal tenir molt present que les universitats d'Haití van quedar, després del terratrèmol, absolutament devastades. I amb una situació on, si ja abans del terratrèmol calia que hi hagués una relació amb aquestes universitats per enfortir-les i perquè realment això així calia, doncs ara té molt més sentit que abans. Les universitats catalanes, en particular la Universitat de Barcelona, ara estava comentant amb el senyor cònsol que tenim un projecte relacionat amb la Facultat de Biologia i una de les universitats del sistema universitari d'Haití. Nosaltres pensem que amb l'aplicació d'aquest conveni s'ofereix una oportunitat excel·lent per Haití, per al sistema universitari d'Haití i també per les pròpies universitats catalanes per tal d'aprendre conjuntament amb l'exercici conjunt de repensar una realitat que realment per nosaltres és desconeguda i que ens aportarà molts coneixements.